Perfecte, moltes gràcies, Miquel, per la teva presentació i també gràcies al Departament per haver organitzat aquesta jornada i per haver-me convidat a participar-hi. Bé, com ja s'avançava, la finalitat de la meva intervenció és contextualitzar el projecte de llei de voluntats digitals i, per tant, doncs, de poder aterrar en certa mesura bona part de les idees que ja s'han manifestat en la primera taula rodona d'aquesta sessió en el que és el context en el qual s'ha proposat des del Govern de la Generalitat adoptar una regulació sobre les voluntats digitals. Bé, disculpeu, pensava que... Com ha quedat clar i per altra banda és conegut per tothom, l'activitat quotidiana de qualsevol persona avui en dia doncs, deixa a la xarxa tot un seguit de petjades que són el resultat doncs, de l'enviament de correus electrònics, de l'establiment de comunicacions a través d'altres tecnologies, de la participació a les xarxes socials a través de diferents manifestacions, tant d'expressió escrita, però també d'expressió oral, d'imatges. També tota freqüència, doncs, al dia a dia, doncs, amagatzemem a la xarxa doncs, arxius de molt divers tipus, qüestions familiars, personals, professionals, d'oci, i també és freqüent doncs, que en la nostra activitat quotidiana doncs, comprem béns i serveis que es presten de manera total o parcial a través de la xarxa. Tota aquesta activitat que desenvolupem a la xarxa i que cada cop va adquirint una major importància en la mesura en què es va extenent més des del punt de vista tant individual com social, doncs, genera el dubte de què succeeix un cop doncs, aquella persona que ha estat duent a terme tota aquesta activitat a la xarxa mor. Per donar resposta a aquesta qüestió, cal tenir en compte alguns a priori, alguns elements que permeten contextualitzar millor la resposta que s'ha articulat a l'hora de pensar com i de quina manera s'ha de poder transmetre tot el llegat, tota la petjada que una persona deixa o ha pogut deixar a la xarxa. Per donar resposta a aquesta qüestió cal tenir en compte diverses, com deia, diverses qüestions. En primer lloc, que generalment totes les activitats que desenvolupen les persones a la xarxa doncs, responen a un contracte que té aquella persona amb un prestador de serveis digitals, amb un prestador de serveis a internet, que aquests contractes a la majoria de les ocasions són contractes personalíssims. Per tant, aquesta característica suposa que quan s'existeix la persona per la seva defunció, doncs, aquest contracte doncs, queda sense objecte. Aquesta és una de les primeres qüestions que crec que és important tenir en compte a l'hora d'abordar aquesta qüestió. La segona qüestió que cal tenir en compte és que precisament per aquesta característica dels ser contractes de caràcter personalíssim doncs no són en primera instància transmissibles mortis causa. Clar, podríem pensar bé, probablement aquesta qüestió la podem enfocar des d'una altra perspectiva i no podem oblidar que bona part d'aquesta activitat, d'aquesta petjada a internet, doncs recull dades de caràcter personal i per tant doncs, podríem pensar, doncs bé, si... veiem el que diu la normativa sobre la protecció de les dades de caràcter personal, potser podrem donar una resposta a aquesta circumstància a la qual volem afrontar-nos. Però també, com tindré oportunitat d'anar comentant al llarg de la meva intervenció, la normativa relativa a la protecció de dades personals presenta en aquest àmbit que estem tractant una altra possible limitació i és la relativa al fet que una persona morta no té dades personals, és a dir, la normativa reguladora de la protecció de les dades personals vincula al reconeixement d'aquest dret a la protecció de les seves dades personals al fet que la persona estigui viva. Una altra cosa és que s'articulin mecanismes complementaris per poder donar resposta al fet que hi hagi unes dades que hagin estat en el passat dades de caràcter personal i que no ho siguin pel fet que hagi mort la persona en què sigui titular. El nostre ordenament jurídic preveu altres mecanismes a través dels quals
els familiars d'una persona que ha mort puguin reaccionar front a activitats que es puguin dur a terme a la xarxa que puguin perjudicar, per exemple, a l'honor, a la intimitat o a la imatge d'una persona. Però, novament, en relació a aquesta regulació, ens trobem amb la limitació de que normalment aquests mecanismes estan previstos perquè siguin accionats pel titular, per la pròpia persona, i la regulació que es dona perquè puguin accionar els hereus, els familiars d'aquella persona un cop ha mort, doncs són força més limitats. A més, quan parlem també de la petjada a la xarxa, quan parlem de totes aquestes activitats de comunicacions, de participació a les xarxes socials, adquisició de béns i de prestació de serveis a través de la xarxa, també es planteja un element, i és que sovint hi ha un desconeixement de tota aquesta activitat. Desconeixement que moltes vegades el propi titular té, perquè pot haver obert un compte en un prestador de serveis digitals i al cap d'uns anys doncs, obrir un altre que el substitueix i per tant pot oblidar la seva existència, però sobretot també es pot donar la dificultat que els hereus o que els familiars o que les persones vinculades per una relació d'amistat amb la persona que era titular d'aquells comptes en un prestador de serveis doncs puguin desconèixer l'existència d'aquell compte o d'aquell servei digital. Aquest també és un aspecte que cal tenir en compte a l'hora de valorar com s'aborda la regulació de les voluntats digitals. I finalment, també hem de ser conscients, com ja s'ha posat de manifest a la primera taula rodona, que alguns prestadors de serveis digitals ja ofereixen algunes solucions per donar resposta a aquest problema de què passa amb la petjada digital un cop mor una persona. Facebook, Google, Twitter, se'ns posaven alguns exemples anteriorment, doncs ja permeten que el titular del compte doncs, manifesti a través d'un formulari electrònic què vol que es faci i per part d'aquí un cop mori amb el seu compte digital o amb el contingut d'aquell compte digital, per tant, en darrera instància, amb la seva petjada digital en aquell servidor. Per tant, observem que, tot i que hi ha una necessitat evident de donar una resposta a la petjada digital un cop una persona ha mort, són moltes les limitacions, tant des del punt de vista jurídic, però també sociològic i tecnològic, a les quals cal donar resposta a l'hora d'arbitrar una regulació que permeti donar una resposta a aquesta qüestió. Quins aspectes, al meu entendre, cal tenir en compte i quins aspectes crec que s'han recollit en major o menor mesura en el projecte de llei de voluntats digitals. En primer lloc, no podem oblidar que és un mandat dels poders públics, i així ho preveu l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, el de donar un accés a les tecnologies de la informació en condicions d'igualtat en tots els àmbits de la vida social. Crec que aquest és un aspecte important a tenir en compte a la mesura en què qualsevol solució que s'arbitri per donar resposta a com es gestiona la petjada digital un cop una persona mor, doncs ha de garantir que qualsevol persona, independentment de les seves circumstàncies personals, socials, culturals, econòmiques, etc., doncs, pugui tenir accés a aquestes solucions. I a més, que hi hagi una acció de foment, d'impuls per part dels poders públics per garantir que tota la ciutadania pugui tenir el mateix accés a aquestes solucions que s'arbitrin. A més, també ens diu l'Estatut d'Autonomia que cal fomentar que les tecnologies es posin al servei de les persones i que no afectin negativament els seus drets. Per tant, tenim aquests dos mandats genèrics que han de contextualitzar qualsevol mesura que s'adopti per donar resposta a què succeeix amb la petjada digital un cop una persona ha mort. Després hi ha altres qüestions que són més concretes, que afecten més el cas en particular, però que no per això deixen de ser importants, perquè al cap i a la fi són les que permetran donar una millor resposta a les necessitats que volem afrontar. En primer lloc, és evident que qualsevol mesura que s'adopti cal permetre que es pugui garantir que s'executi, que s'administri adequadament la voluntat del causant.
en aquest punt crec que es presenta un debat interessant entre el que la persona titular d'aquella petjada, d'aquells drets, d'aquelles comunicacions, d'aquelles fotos vol que es faci i les limitacions que eventualment pugui posar un prestador de serveis digitals, per exemple, per qüestions merament tecnològiques, no? En aquest sentit, doncs, cal arbitrar un mecanisme que permeti trobar un adequat equilibri entre aquesta voluntat manifestada per la persona titular d'aquells béns o d'aquells drets, d'una banda, i d'altra banda, doncs, el que la tecnologia en general i en particular les possibilitats tecnològiques que ofereixen els diferents prestadors de serveis digitals permetin dur a terme. En segon lloc, cal garantir la seguretat jurídica. Precisament una de les principals dificultats que s'han identificat en la situació actual és que sovint els prestadors de serveis digitals no tenen la certesa de que el que els trasllada l'hereu o el familiar de la persona que tenia obert un compte digital és efectivament la voluntat d'aquella persona. Per tant, qualsevol mecanisme que s'arbitri per donar resposta a com es gestiona la petjada digital un cop mor una persona, cal que garanteixi la seguretat jurídica, és a dir, que els diferents actors que puguin intervenir en la gestió d'aquella petjada digital en el futur, doncs puguin tenir la certesa de que tant en el contingut com en les persones es reculli el que el causant va voler que fos. Per una altra banda, qualsevol sistema que s'arbitri també ha de ser conscient que exigeix el reconeixement, no tant de iure, però sobretot de facto, de tots aquells prestadors de serveis digitals que ja presten serveis moltes vegades des d'altres països en latituds molt llunyanes i per tant també cal ser conscients de que qualsevol sistema que s'arbitri per gestionar la petjada digital quan una persona mor ha de ser conscient de que hi ha uns actors que participen en aquest procés de gestió de la petjada digital que sovint, però no sempre, són empreses que estan establertes en altres països, amb altres legislacions, amb lògiques probablement diferents perquè l'ordenament jurídic en el que basa la seva activitat o perquè el tipus d'activitat que dona a terme o la tecnologia sobre què basa aquella activitat, doncs planteja uns esquemes que són ben diferents dels que puguem tenir nosaltres a l'hora d'abordar aquesta qüestió. Per tant, aquest també és un aspecte important. No es pot plantejar una gestió de la petjada digital quan una persona mor ignorant de que bona part de la gestió d'aquella petjada digital la donarà a terme uns actors que tenen unes determinades característiques. Precisament vinculat a aquesta qüestió, cal ser realistes i, per tant, qualsevol mecanisme que s'arbitri ha de vetllar en primera instància per garantir l'eficàcia i l'efectivitat del mecanisme que s'arbitri. Podria una llei aprovada pel Parlament de Catalunya adoptar el millor sistema del món des d'un punt de vista estrictament tècnic o tècnico-jurídic, però que fos un sistema ineficaç perquè novament, doncs, els prestadors de serveis digitals no reconeguessin aquest sistema, no l'acceptessin, etc. Per tant, jo crec que també és aquest un aspecte important a tenir en compte. I finalment, crec que també és rellevant posar sobre la taula un aspecte sobre el que ja s'ha fet alguna menció a la taula anterior, i és que al voltant de la gestió del llegat o de la petjada digital ja existeixen diferents empreses que s'encarreguen de dur a terme accions de molt divers tipus en relació a aquesta qüestió. Des d'empreses que ofereixen el servei de notaria digital, si se'm permet aquesta expressió, i posant-la entre cometes. Empreses que s'encarreguen de gestionar les voluntats digitals en el futur. Empreses que s'encarreguen de gestionar les contrasenyes i facilitar-les als familiars d'un difunt quan aquest mori. Empreses funeràries o empreses asseguradores que, juntament amb els serveis vinculats estrictament a la mort física, doncs també estan oferint tot un seguit de serveis vinculats a la activitat digital, com per exemple esborrar la petjada digital d'una persona a totes les xarxes. Per tant, hi ha tot un seguit de serveis que ja estan oferint diferents empreses, a més
és interessant observar que empreses de tipologia molt diferent, perquè hi ha des de les grans empreses funeràries, però també start-ups, no? Petites empreses, iniciatives molt, molt concretes que ja estan fent també una activitat important, i per tant jo crec que també és important a l'hora d'abordar la regulació de la gestió de la petjada digital quan una persona mor, crec que també és important ser conscients de l'existència d'aquest sector d'activitat econòmica. Si mirem al nostre voltant, intentem buscar experiències que ens permetin doncs, inspirar o simplement veure com s'aborda aquesta qüestió en altres països, veiem que, com bé indica el títol de la intervenció, el projecte de llei que està tramitant actualment al Parlament de Catalunya és un projecte de llei pioner. I és pioner per diverses qüestions, però des de la perspectiva comparada és pioner perquè hi ha molt poques regulacions actualment vigents al món sobre aquesta qüestió. Més enllà de països més concrets, però des d'una perspectiva així més global, que puguin marcar una mica més l'agenda del desenvolupament de les qüestions digitals, doncs podríem fer referència a la regulació que han adoptat diferents estats dels Estats Units i també la regulació que va adoptar finalment l'octubre de 2016 al Parlament francès. Com podeu veure ja en la presentació, en el titular, doncs les aproximacions que es fa des dels Estats Units i l'aproximació que es fa des de França és sensiblement diferent, perquè els Estats Units han fet una aproximació a la regulació de la petjada digital des de la perspectiva més patrimonial, és a dir, es tracta l'administració dels actius digitals o de la petjada digital com un bé, i en canvi, en el cas francès, la llei per una república digital d'octubre de 2016 dona resposta o intenta donar resposta a aquesta qüestió des d'una perspectiva dels actius digitals o de la petjada digital com un dret. Val? Breument, als Estats Units hi ha dos, tot i que es comparteix aquest corrent d'equiparar la petjada digital com un bé, hi ha dues aproximacions, perquè hi ha dues iniciatives per part de dues entitats que han convençut a diferents estats a l'hora de regular aquesta qüestió. Llavors tenim d'una banda la Uniform Fiduciary Access to Digital Assets Act, val, que és una norma que el que ve és a reconèixer l'autonomia de cada persona, perquè igual que disposa en relació a la resta del seu patrimoni, doncs en el seu testament o en els documents successoris que corresponguin, que reconeix la legislació nord-americana, doncs pugui determinar quina és la seva voluntat digital. I en certa mesura els estats que han adoptat aquest model normatiu doncs venen a reconèixer la voluntat de la persona i per tant que en primera instància els prestadors de serveis han de tenir en compte el que digui. Al marge d'aquesta qüestió general, doncs després serviran uns mecanismes per veure què succeeix quan la voluntat d'una persona en relació al seu llegat, la seva petjada digital, doncs es contradiu amb els termes de referència que hagi pogut adoptar un prestador de serveis digitals. Llavors, aquestes lleis aprovades per diferents estats intenten arbitrar també mecanismes per donar resposta a aquest conflicte que pugui haver-hi entre la voluntat digital i el que diguin els prestadors de serveis, però sempre intentant donar un major pes, un major reconeixement a la voluntat de la persona per sobre del que hagi pogut arbitrar un prestador de serveis digitals. En canvi, l'opció que han adoptat altres estats seguint el model de la Privacy Expectation Afterlife impulsada per NetChoice, que és una de les corporacions que aglutina les principals empreses prestadores de serveis digitals als Estats Units, en aquest cas s'intenta donar un equilibri diferent a la voluntat de la persona respecte al que hagi pogut determinar el prestador de serveis. En tot cas, també es preveu que sigui el jutge el que hagi de determinar el que ha de fer el prestador dels serveis digitals i, per tant, no és en primera instància la voluntat de la persona la que guia la gestió futura del seu llegat o la seva petjada digital, sinó que és el resultat d'un equilibri que hagi de fer el jutge en cadascun dels casos. Per tant, com podeu veure, és una solució una mica diferent, però sempre des d'aquesta perspectiva de tractar el llegat digital com un element més que configura el patrimoni d'una persona quan mor. En canvi, en França, com ja us avançava, l'enfocament ha estat diferent. Aquí
El que s'ha fet ha estat dur a terme una modificació de la llei reguladora de les llibertats digitals de l'any 78 i el que es ve és establir la possibilitat de reconèixer la possibilitat de que cada persona adopti unes directrius sobre com vol que es gestionin les seves dades personals un cop mori. Llavors, la llei desenvolupa aquest concepte, defineix dos tipus de directrius, preveu que aquestes directrius es podran emmagatzemar en una entitat reconeguda per la Comissió Nacional de Llibertats Informàtiques. No entraré en el detall, en tot cas crec que és important destacar particularment d'aquest enfocament que s'ha adoptat per part de l'estat francès, que la regulació es basa en el reconeixement del dret el dret de cancel·lació com un dret vinculat a la protecció de les dades personals, val? I per tant no com la gestió d'uns elements que s'integrin en el patrimoni de la persona un cop. Per tant, podeu veure que ens trobem davant de models diferents. Clar, què succeeix en el cas de la Generalitat de Catalunya quan s'intenta abordar aquesta qüestió? I en particular, si partim dels dos models que hem observat fa un moment, podrien traslladar-se, podrien utilitzar-se en el cas català? Doncs bé, la resposta inicial, i ara la veurem en detall, és que no. No es poden traslladar a la mesura en què els supòsits sobre els que es basa l'adopció d'aquesta regulació són àmbits en els quals la Generalitat de Catalunya, a dia d'avui, no té competència. La Generalitat de Catalunya, tot i que té reconegudes algunes competències en matèria de protecció de dades personals, perquè fa aquelles dades personals que estiguin en poder les administracions públiques catalanes, no té una competència exclusiva per regular el dret de la protecció de les dades personals, competència que correspon al Parlament Estatal i, per tant, doncs, a la solució que s'ha adoptat a França, que precisament es basa en una evolució de la regulació de la protecció de les dades personals, no és una via possible en el nostre cas. Tampoc no seria possible pensar que el Parlament de Catalunya pogués adoptar una norma que el que establís fos uns mecanismes que haguessin de seguir o haguessin de complir els prestadors de serveis digitals. La Generalitat de Catalunya té algunes competències en matèria de telecomunicacions, però no té competències vinculades als serveis de telecomunicacions ni tampoc als usuaris de les telecomunicacions. Per tant, aquesta competència també seria excessivament limitada i, per tant, no permetria adoptar una resposta eficaç al problema o a la qüestió que volem gestionar. Una altra opció seria pensar, bé, al final, quan estem identificant un mecanisme per donar resposta a què s'ha de fer amb el llegat digital un cop una persona mor, doncs podem vincular aquesta qüestió a la relació entre el titular del compte digital i el prestador del servei, i per tant això és una relació entre un usuari d'un servei i el titular del mateix. Tanmateix, en aquest cas, novament ens trobem en què l'article 123, a l'hora de definir l'abast de les competències de la Generalitat de Catalunya en matèria de consumidors i usuaris, no és prou àmplia per poder donar una resposta suficientment eficaç i efectiva al problema que volem comentar. Per tant, en el cas de Catalunya, no entendre la resposta, com bé s'ha fet, doncs ha de ser imaginativa des de la perspectiva comparada, però donant resposta a una tradició molt pròpia de Catalunya, com és la regulació de les institucions de dret civil. Un àmbit en el qual tant la Constitució com el propi Estatut d'Autonomia reconeixen una competència pròpia i exclusiva de la Generalitat de Catalunya d'una manera molt àmplia que permet doncs, regular les institucions de dret civil no només per conservar la regulació vigent, sinó també per fer-la evolucionar i adaptar-la als signes del temps. I juntament amb aquesta competència en matèria de dret civil, sobre la que doncs, els meus companys de taula de ben segur que s'extendran posteriorment, cal tenir en compte que també la Generalitat de Catalunya té una competència per regular la seva organització, per poder regular les institucions, les unitats necessàries per poder dur a terme les activitats administratives que consideri important. I en aquest sentit no oblidem el que comentava anteriorment d'aquest mandat que conté el propi Estatut d'Autonomia en relació a la funció dels poders públics a Catalunya de fomentar la inserció de tota la societat a la societat de la informació. Per tant,
i ja per anar conduint cap a la part final de la meva intervenció, què i com es poden regular les voluntats digitals? Doncs bé, per donar resposta a aquesta pregunta, crec que és important tenir en compte tres qüestions que ja he anat destacant en la meva intervenció. En primer lloc, les competències de la Generalitat. És evident, perquè ho hem vist que així ho han fet altres països, que la gestió de la petjada digital quan una persona mor es podria fer de maneres molt diverses, des del punt de vista de les telecomunicacions, des del punt de vista de les dades personals, des del punt de vista patrimonial, etc. Però és evident, com he comentat de manera molt breu fa un moment, que la Generalitat de Catalunya no té aquestes competències i per tant cal abordar aquesta qüestió des d'una altra perspectiva diferent a com ho han fet altres estats. Un segon aspecte que cal tenir particularment en compte a l'hora de regular aquesta qüestió és ser conscients de l'eficàcia real que pot tenir qualsevol mecanisme que adopti o que incorpori una llei aprovada pel Parlament de Catalunya, tenint en compte que bona part dels actors que hauran d'aplicar aquesta llei són actors que estan radicats en altres països i que tenen una lògica empresarial probablement molt llunyana a les necessitats a les quals vol donar resposta una regulació de les voluntats digitals i de la gestió de la petjada digital un cop una persona. I finalment, una tercera qüestió que cal tenir en compte és fins a quin punt l'administració de la Generalitat, les administracions públiques catalanes, els poders públics de Catalunya volen incidir, volen intervenir activament en donar resposta a aquest problema. Ho hem de deixar en mans de la relació entre la persona titular d'aquells comptes, la persona titular de la petjada digital i els prestadors dels serveis digitals. Les administracions catalanes han d'intervenir d'alguna manera en aquesta relació, fins a quin punt han d'intervenir. Bé, aquestes són qüestions que entenc que s'ha plantejat el govern, a l'hora de, en particular el Departament de Justícia, a l'hora d'abordar la preparació d'aquest projecte de llei i que, al meu entendre, es recullen adequadament en el projecte que avui estem comentant aquí. Perquè, d'una banda, el projecte el que fa és identificar la possibilitat de que una persona pugui manifestar quines són les seves voluntats digitals, és a dir, que pugui dir què vol que es faci amb el seu llegat digital quan mori. A més, també expressa quin pot ser l'abast del contingut d'aquestes voluntats digitals, com s'ha de manifestar aquestes voluntats digitals i, a més, també preveu quin ha de ser el paper de l'administració de la Generalitat en la gestió i en la seguretat jurídica que es vol donar a aquest sistema de gestió del llegat digital un cop una persona mor. I amb aquesta regulació, al meu entendre, es donarà una resposta adequada a les preguntes que em formulava fa un moment i que també, per la lectura que faig del projecte de llei, doncs, ha de ser un instrument eficaç davant dels prestadors de serveis digitals, eficaços per garantir el compliment de la voluntat de les persones en relació a la gestió de la seva petjada digital un cop morin i que també, en darrera instància, però crec que al meu entendre un aspecte particularment important, que donin seguretat jurídica a tot aquest procés. Bé, jo ho deixaria aquí per ajustar-me al temps, però sobretot perquè en relació a la regulació en detall, doncs entenc que els meus companys de taula incidiran a continuació. Gràcies a tots i totes per la vostra atenció.